amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Thank you.
Heus aquí la creu de Jesucrist que et fa solidaris a totes les persones que sofreixen. Quan seré enlairat de la creu, atrauré tothom cap a mi. El Senyor sigui amb vosaltres. Preguem. Déu i Pare nostre, us preguem per intercessió del vostre fill Jesucrist que beneïu aquest terme. Déu i Pare nostre, que voleu construir la vostra resina de Borg, construïm i feu avançar el nostre poble i el nostre terme amb tots els que hi viuen. Déu creador de totes les coses que ens heu donat les llavors perquè ens en servim per al bé de tothom, i us presentem les nostres pregàries per intercessió de Maria, la Mare de Déu, i us demanem que beneïu les llavors sembrades que se sembraran en aquest terme. Aquí la creu de Jesús, esperança nostra en la llum i la foscor. Déu esteu disponible a Déu fins a acceptar d'afirmar amb la seva mort, port de creu, tot el que havia dit i fet. El Senyor sigui amb vosaltres. Déu i Pare nostre, us preguem que aneu els pots ser contra tota vena de mals, de llamps, de malvent. I que ho creem tenim, i les cones nites fa els fruits de la terra. Quartis, Senyor nostre, la benedicció. Com que fa calor... Benaurat el qui es preocupa del necessitat i del pobre. La seva bondat consta per sempre. El Senyor sigui amb vosaltres. Preguem, Déu i Pare nostre, beneïu aquests aliments amb la vostra amorosa benedicció, perquè tots els qui et mengin tinguin una vida plena de cos i d'esperit i tinguin força i empenta per superar tots els mals i totes les tendències negatives. Per Jesucrist, que per vostre fill Jesucrist, que dona la vida per la salvació del món i amb vos viu i escampa el seu amor en la unitat de l'Esperit Sant per tots els segles dels segles, i que la benedicció de Déu omnipotent, Pare, Fill i Esperit Sant, vingui sobre nosaltres i sobre aquests aliments i romangui per sempre. Amén. Germanes i germans, anem-nos-en en pau. Thank you.